A mi em costa definir-me com a escriptor, perquè de fet no sé fins a quin punt ho soc. Diguem, segurament ho soc perquè escric, no? Però clar, quan penses en un escriptor penses una cosa molt més seriosa, no? Aquests que surten per la televisió i que han fet molts llibres. I jo, senzillament, el que em dedico és, doncs, això, doncs, a fer petits treballs, petits projectes. I també he fet un parell de llibres, però vull dir, no em considero escriptor, no. Senzillament sóc un sociòleg que de tant en tant, doncs mira, també transmet i fa divulgació del que fa a través dels textos i de l'escriptura. La meva primera posta en escena pública va ser un article d'una revista, la revista Dialogal, sobre l'espiritisme, la qual cosa podria haver-me a mi tallat les ales de per vida i haver enfonsat la meva carrera professional. En canvi, doncs no, això va agradar, ho vaig fer amb una altra companya de la universitat i va ser el primer tast de què representava això d'escriure alguna cosa que després la gent llegeix, cosa que sempre m'ha fascinat. Jo m'he dedicat sempre a la sociologia de la religió. I no saps mai si ets tu qui ho tries o que et tria tu. Aleshores, quan faig aquest bloc de contes, el que intento també és marcar una mica de perfil. I llavors tots els contes tracten de temàtica religiosa, però des d'un punt de vista social. El que m'interessa sobretot és que la gent entengui què és la religió. No? Llavors, per exemple, doncs, un conte és una conversa entre dues noies adolescents, una de les quals és jueva, i intenta doncs, fer-li entendre doncs, com què representa per ell el fet de ser jueva. Des de sempre que l'he conegut fent petits escrits, ja siguin ressenyes cap a revistes o petits relats, i a l'hora de posar-se a treballar amb aquests llibres, que justament són molt d'entrevistes, ha dedicat moltes estones a tot el que és la transcripció i tot el que és el buidatge de la informació. Són espais que necessiten molta concentració i on realment doncs, intenta buscar un clima per poder-se concentrar i poder fer un bon buidatge i poder fer ràpid tot el que és la transcripció per després poder passar al que és l'escriptura. El llibre aquest, Mirada de Pau, de fet, va arrencar fa 2 anys. A proposta precisament de la pròpia editorial Mediterrània, que volia fer un llibre dedicat a la vida del pare Joan Botam, però que el propi pare Joan Botam doncs, se li feia gros haver-ho de fer ell sol. Joan Botam neix a les Borges en un poble que s'està dividint entre dretes i esquerres. Joan Botam és un nen que veu com li bombardegen el seu poble durant la Guerra Civil, que la seva pròpia casa és bombardejada i que durant tot un any viu en una cabana de pastor amb la família al costat d'un camp d'oliveres. Joan Botam és un fill d'anticlericals que a la postguerra decideix dir-li al seu pare que vol ser frare. Joan Botam és un nano de poble que de cop i volta es troba estudiant a Roma amb el pare Miquel Batllori i descobrint a Roma que la democràcia és possible. Joan Botam és el provincial dels caputxins, quan als caputxins de Sarrià s'hi fa la caputxinada i quan es dona una de les primeres bufetades bèsties del règim franquista, en què el propi pare Joan Botam es planta davant del governador civil de Barcelona i li diu que les persones que estan reunides al convent dels caputxins són hostes i que, per tant, allà la policia no els traurà. Joan Botam està darrere el Parlament de les Religions del Món que se celebra a Barcelona l'any 2004 amb motiu del fòrum. Vull dir que realment no és allò la imatge d'un frare qualsevol, sinó que diguem que en la seva vida hi ha la pròpia vida d'aquest país, d'un país que no és el país estereotipat que tenim, sinó que és el país de la complexitat i d'unes persones que silenciosament van fer que avui visquem on som ara.